La dona. La situació discriminada de la dona en la societat ha estat notícia als mitjans de comunicació del nostre país a l'entorn de diverses acusacions d'adulteri i les accions de solidaritat que, envers les inculpades, han promogut diversos grups de dones existents en el si del moviment feminista. Una d'aquestes organitzacions, l'Associació Catalana de la Dona, convoca a Barcelona el 4 de desembre del 76 el primer míting feminista a Catalunya en 40 anys de dictadura. La discriminació de la dona en el nostre país és un fet evident. Aquesta discriminació està lligada a la situació política general. És per això que la dona va perdre tots els drets que tenia quan el govern de la Generalitat aquí a Catalunya. Aleshores, la dona ha d'emprendre una lluita política per aconseguir una societat democràtica on es comencin a donar els primers passos per la nostra llibertat. La igualtat formal de la dona amb l'home davant la llei. Però una transformació de les estructures actuals no és condició suficient. És necessari un canvi d'ideologia, és necessari un canvi de mentalitats tant en l'home com en la dona per canviar els rols que a la dona li han sigut assignats des de fa milers d'anys de total dependència de la societat. La nostra lluita no va dirigida contra l'home, sinó contra el sistema d'opressió que possibilita i fomenta unes relacions d'opressió de l'home sobre la dona. Per això nosaltres, en aquests moments, tenim dos objectius molt clars. Un, aconseguir una societat democràtica. L'altre, aconseguir la igualtat de la dona amb l'home davant la llei. Les reivindicacions bàsiques, immediates i assumides més unitàriament pel moviment feminista en conjunt fan referència a determinats aspectes de la legislació vigent al país. Avui demanem derogació de tots els articles del Codi Civil, Penal i Laboral que discriminen a la dona i li assignen un paper de dependència envers la societat. La pàtria potestat compartida en igualtat de condicions per l'home i la dona. Que els béns i la fixació del domicili conjugal sigui decidit de comú acord en igualtat de condicions per tots dos. Derogació de l'article 416 que penalitza la informació d'anticonceptius i del plàning familiar i despenalització de tots aquells fets considerats delictes en el Codi Civil, en el Codi Penal i la Llei de Rehabilitació i Perillositat Social, com són abort, adulteri, prostitució, homosexualitat, etc. Dret al divorci. Supressió del delicte d'adulteri. No volem cap cas més com el de la María Ángeles Muñoz. La dona exigeix el protagonisme que li correspon a la societat, protagonisme que ara li és negat, disminuït o manipulat. Per assolir aquesta igualtat creiem imprescindible una coeducació a tots nivells, des de la mateixa llar, als jardins d'infància, fins a les escoles d'ensenyament. És molt important una igualtat d'oportunitats tant en les escoles professionals com en les mateixes carreres. Un canvi en el contingut dels llibres de text, on es dona una imatge ja des de la infància diferent pel nen que per la nena. Una igualtat d'oportunitats sense discriminacions en el treball. Encara que en la legislació laboral sembla que existeixi aquesta igualtat, com que hi ha una gran diferència entre la formació professional de l'home i de la dona, per manca d'escoles de formació professional mixtes, la diferència de salaris és molt gran, en molts casos arriba fins a un 200%. Ja que l'estat feixista ha oprimit i ha reprimit la nostra llengua i no ha deixat que el poble pugui aprendre el català amb atenció
a totes les dones que són castellanes, avui parlaré el castellà. Compañeras, si nos está negado a todo el pueblo los derechos democráticos fundamentales, ¿qué decir de la mujer y sus derechos? ¿Quién sino el fascismo prohíbe el derecho al divorcio? ¿Quién sino el fascismo prohíbe los anticonceptivos? ¿Quién sino el fascismo condena a la mujer por adulterio? Es por esto que nuestra lucha por nuestros derechos democráticos más elementales va en contra del Estado dictatorial que tenemos, contra el Estado de represión, de cárceles y de torturas. En el transcurs d'aquest primer míting es van manifestar les dues opcions que, en qüestió d'organització fonamentalment, existeixen dins del moviment de dones. Una, l'Associació Catalana de la Dona, nascuda a partir de la necessitat expressada per una part del moviment de crear una organització legal per a les dones. L'altra, la Coordinadora de Grups de Dones, que intenta aglutinar els diferents grups i organitzacions existents fins ara, siguin legals o no. La divergència actual que existeix, a pesar de possibles esforços realitzats per superar-la, neix a partir de les primeres jornades catalanes de la dona. Celebrades al maig del 76, a la introducció del programa de les jornades llegim: les dones dels països catalans, en un moviment ample i unitari, volem participar activament en la transformació de la societat vers una humanitat lliure i igualitària, en la qual la dona no sigui utilitzada com objecte de consum, de plaer, de reproducció biològica, de mà d'obra barata i de perpetuació del sistema classista.